de continguts. Una festa major amb més de 200 actes. Atenció, us ho dic, una festa major amb més de 200 actes i activitats organitzats o per la Colla dels Blancs o per la Colla dels Blaus o també per la Comissió de Festa Major. Una festa major que és gran, madura, potent, intensa. En fi, en parlarem molt. Evidentment, farem una mica d'allò que diuen autobombo. Segur que en farem una mica. Gràcia, que fort, que fort, tia. Hola, que fort, que fort. Hola, què tal? Com estàs? Com et dius? I tu? Aquí parleu, amb uns amics. Estàs com gravant, diguéssim. Són blanques o blaves? Com que de ningú no? Això serien les lletges californianes, hem de la teva vida, no? De poc ho saps, això? Això és la pròpia bona teologia. Quin curs comenceu al setembre? Sé d'això. Molt bé, estàs gravant tot això? Vols deixar un missatge amb els teus amics o alguna cosa? Bueno, està tot bé. Està tot bé, no baixaries. Jo diria que un deu ser el pare, l'altre és l'avi. L'altre, vinc d'allà. Ah, molt bé. Què tal, pare, com estàs? Molt bé. Com es diu? Lucas. Hola. Lucas, com estàs? Molt bé. Home, molt bé. Quant tens fet? Polla d'aigua. Cansant aquest crit, acostem el micro i diu així. Atenció. Sí, senyor. Que el podem tornar a sentir sense pinya central. Que el podem tornar a sentir. Com és això? Què diu? Quiso. I què diem nosaltres? Tornem-hi. Quiso. Els xics de Granollers, volíem parlar amb la Montse, que la Montse, explica'ns una mica, diumenge, com es presenta? Per fi, diumenge, us estarem tots aquí a la Punxada, a 12:45, amb la Cossia Castellera. Enguany tenim els Marques de Sal, els Castellers de Saldell, i els xics de Granollers, tota la ciutat, que fem vinga. Molt bé, Montse, serem aquí. Gràcies al món casteller de Granollers, un altre aliment, sisplau, ben fort per ells, gràcies. Hem obert el lluïment dels elements infantils de la ciutat de Granollers i a continuació, atenció, que entra element de foc, la colla infantil de Diables, els que esteu davant de tot, tirem-nos una mica endarrere, ja estem avisant que és un element de foc, ja ho sabem, per tant, el tanto. I aquests nois més grans que esteu per saltar el foc, anem al tanto també, que sabem que qui crema són mainada petita, eh? Per tant, moltes gràcies, diem adéu als xics, donem entrada en aquest element de foc entre la colla infantil de Diables. Els rebem aquest aplaudiment, sisplau. La colla infantil de Diables, vinga, va, Granollers, que no ens costi. Clar que sí, home, un aplaudiment. Malament de foc. Totes les forques preparades. Les carretilles a punt.
partit. Diria, per la manera de caminar, que això és el caminar de la Lucía, diria... El drac es situa... Molt bé, Lucía, i en aquest relleu serà l'Adrià qui ens farà ballar el drac petit. Tothom avall, tothom avall, fem silenci, drac petit.
Sí, senyor, ben tocat i ben ballat, ben tocat i ben ballat, els gegantrons blaus, un aplaudiment per la Gala, per la Mar, pel Ramonet, pel Trapella, per tots els nois i noies, els nens i nenes que porten els gegantrons blaus i canti aires blaus! Vinga, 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 que els aplaudiments els trobo una mica escadossers, eh? Va, som-hi, granollers, aires blaus! Molts assajos, moltes ganes de lluir, un grapat de músics que acompanya la gent d'Aires Blaus. Els tenim al mig de la porxada, quan vulgueu, ho lluïm. Molt bé! Aires Blaus, escolteu-me, ho heu fet estupendo, així us aplaudis, us aplaudeixo sempre que no hi és, us vull conèixer, com et dius tu? Les ganes de presentar, ni més ni menys, acompanyant el Farres, els Farretes! Vinga, vinga, aquest aplaudiment pels Farretes, en Farres que el tenim al darrere, el grup de percussió, i no us perdeu els pares que tenen la comitiva, eh? Sí, senyor, un aplaudiment en Farres, ara parlem del Toni Córdoba una mica. En Farres, que és un personatge de la Colla dels Blaus que el que fa és permanentment apologia del disfrutar la festa de Farres, del salir-hi disfrutat, però amb la versió festiva de Granollers. Farres, estem molt contents de saludar-te. Avui fresqueja i no t'has posat samarreta, eh? No passa res, eh? Cap problema. I els Farretes, deia Farres, que el Toni, que és el director musical de tots els teus músics, dels Farretes, doncs li costa, perquè els Farretes, els músics de Farretes, també van una mica al seu rotllo. I el Toni Córdoba va fer també com ha pogut i ens agrada molt. Un aplaudiment pel Toni Córdoba, pels músics de Farretes, pel Far...
pels farretes petits que volen saber, i pels pares de Déu. No us perdeu la claca dels pares farres, eh? Va, com et dius tu? Adrià. Adrià, qui més tenim aquí? Arnau. Molt bé, l'Arnau. Tu com et dius? Encant. Oh, molt bé. Estàs bé? Estàs content? Sí. Com de content? Sí. Vale. Però això és... O pots estar més content. Més content com seria molt més content? Ja no es pot. Ja no es pot. I tu qui ets? Hugo. I tu qui? La Júlia. Hola, Júlia. I? Pau López. Oh, Pau López. Un aplaudiment als músics, sisplau, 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 sisplau. Qui és? Hola, Arnau, què tal, com estàs, amiga? Com està fent això? Estàs una cobra, eh? Molt bé. Què tal? No, home, està. Quant temps teu, l'Arnau? 10 mesos, 10 mesos. Tu qui ets? El Jordi. El Jordi, com va, el teu repicat? A veure, i tu? Bruno. Bruno, a veure, què tal tu? A veure, i tu? Sí. I t'atreveixes? Espera. A veure, i tu? Andreu. Passa, Andreu, com va tot? Bé. Hola, no? Fer farretes? Sí. T'agrada? Sí. Quants anys fa aquests farretes? 10, 12? No ho sé. Uns quants. A veure com sona això. A veure com em fa sonar. Qui més tenim? Ella acompanya. Qui ets tu? Amar. Amar, una mica de percussió. I tu? Amar. Marc o Max? Marc, a veure, Marc. Marc, i tu? A veure com sona això. Bé, senyor director, on és el senyor Cordova? Senyor director. Senyor Cordova, a veure com sona el seu, passis un solo de seu, va. I així ja anem fent, eh? Un aplaudiment als farretes de Sant Farres, que vagi molt bé, Farres. Que tinguis molt bona festa major. Disfruta molt. A reveure. A dalt i a baix. Clar que sí. Vinga l'aplaudiment a Rullers. Això és enlluïment dels elements infantils. Aquesta gent s'ho passa molt bé, es reuneixen durant tot l'any, preparen, treballen, els pares de darrere es concentren, no, sembla que no, però a darrere hi ha un suport, no, d'aquests pares i mares amb aquesta concentració. El Departament d'Audiovisuals, en fi, ho porten tot. Estem a la porxada, deixem passar els farretes cap al Viena i nosaltres seguim, eh? Amics i amigues, ens convindria una mica més d'espai, sobretot davant de l'escenari, així sí. Exacte. I una mica més endarrere, al lateral d'aquí, una mica, si podeu, eh? Si podeu, eh? Una mica d'espai, no cal que ens quedem tots a davant de tot, perquè ara els saures...
infantil de rap tradicional. Porten forques, cues orgulloses, neixen del drac més modern de Granollers, el drac del Mirallet. És la gent de Saures, així sona el Saures. Hola! I porten manen equipats, porten un bon equip de so, sopassa amb pipa, un aplaudiment per la gent de Saures.